amb la pregunta, ens posem en un cas, Gerard, o sigui, tu per exemple, et faig primer aquesta petita pregunta, tu si ara diguessis apretant un botó poguessis tenir cabell com el tenies abans però sense tractaments ni res, voldries? Tot i que estàs a gust sent calb? O sigui, si tu ara poguessis màgicament tornar a tenir cabell diries, pues vale? La meva resposta és no. La meva resposta és no. És a dir, jo ara em sento més a gust que mai. Des del punt de vista de que ja no només per el tema pràctic, sinó que la meva imatge m'agrada així. M'he format una imatge de mi mateix amb aquest estil i no ho canviaria. Encara que jo ara per art de màgia pogués fer-me créixer el cabell, no ho tiraria enrere mai. Penso que ja és un tret característic, no, de mi i que em fa sentir molt a gust. M'has destrossat la pregunta, però ets el puto amo i això... M'has destrossat la pregunta... Puc dir que sí, eh?